Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Bueno, doncs el que farem avui són aquestes pedres tope de lletges. Això és pur el hammer i serveix per reaprofitar trossos de pòrex. Aquí també n'hi ha i fins i tot aquí també n'hi ha exemples. Llavors és el que farem avui, vale? Doncs això, pedres al hammer, martell vell. Doncs bueno, ara seguirem pel tutorial de les pedres. El pòrex part és com el porc, s'aprofita tot. Veieu tot això? Això són retalls de pòrex que porto com segles acumulant, vale? Llavors és com Workshop feien el mateix, perquè tothom fa el mateix. És com mai de la vida, mai tireu pòrex pan. Llavors és com agafeu trossos, això em va sobrar del penya-segat, i és com comencem sempre MDF de 3 o 5 de gruix, biselat, fantàstic. Anem a treballar. S'agafen trossos i amb un cúter ben esmolat es van tallant. Vale? Si en comptes d'anar fent xiqui, intentes fer com lliscant, el tall queda bastant més net. Però bueno, com després pintarem i arrebossarem i tot, gairebé que no cal. Doncs això, anirem per fer pedres quadrades. Ells les feien bastant quadrades. Llavors és com... Bueno, no sé. Anem a veure què trobem per aquí. Mira, ara aquest tros d'aquí. Doncs també és com es poden marcar. Amb un rotulador fas així, aquesta anirà per aquí i aquesta aquí. Ok, doncs. També ho feia amb el cúter, ho podia fer amb la talladora de pòrex, però bueno, aquest, com la tinc muntada dintre del menjador i em fa mandra entrar, ho faré amb el cúter perquè així veieu que almenys aquestes coses de més baix nivell es poden fer amb un cúter perfectament. I aquest d'aquí. Per aquest. Veiem per aquí. Bàsicament consisteix en fer 4 o 3 putos blocs que després texturitzes al pintar, perquè pintes amb cola blanca, pintura negra i sorra, i un cop ja el tens texturitzat, doncs acabes de fer la resta de coses. Doncs això, ja ho tindríem. Vale, aquest és molt gruixut, aquest pòrex, veieu, és de 6. I poder la cosa quedaria així. Vale. És molt gros, llavors el cura el tallaré per la meitat, com per exemple aquest, i acabarem de trobar l'encaix. Veieu? A més esmolat, menys coses d'aquestes fa el pòrex. Però bueno. I el mateix, les ganivetes noves d'esmolar valen cèntims. O sigui, un pack val 3 euros i en venen com 10 o 12. Recordeu, si la punta ja està una mica sense punta, es trenca i la resta es continua aprofitant. Vale, ja tenim un tamany més normal. Aquest d'aquí acabarem de fer-ho que sigui prou quadrat, tot i que no és obligatori, perquè allò és bàsicament per aprofitament de pòrex que feien antigament. Aquí aquest tros, doncs bueno, no sé. Això cap aquí baix. Farem això alguna coseta. I aquest d'aquí sí que em fa gràcia que estigui com aquí a sobre. Veieu? Acabarà quedant així. Vale, doncs aquest sí que el rebaixaré una miqueta més. Tant per aquí com per aquí. Com per aquí. Mira, traurem aquesta cara que és la més lletja. I aquests trossos tampoc els tireu, perquè poden ser pedres o maons o el que sigui. Llavors, vale, ja tenim l'estructura que serà com aquest aquí, això aquí al cim i aquest aquí baix. Pum. Vale. Pedres martell vell. Ara ho enganxem amb la termoencoladora mateixa, que s'enganxarà en un moment, i passem a l'altre. Jo, tot i pintar-ho així, li passaré amb el paper de plata que us vaig explicar per fer els turons igualment per sobre, per si un cas tenir una mica més de textura. Jo tinc el paper de plata, llavors és com anem una per una.
Encardant així una mica. Però bueno, tampoc és... O sigui, aquest element és del pal bàsic, que és com... Vale, em fa falta una taula de joc, l'he d'omplir, jugo a Warhammer 40.000 tercera, a Fantasy 5ena o 6ena i tal, però també us diré que és com... Igual que quan jugues al Senyor dels Anells has de fer tanques i coses d'aquestes pels On The Ways i merdes d'elles perquè afecten molt el gameplay i són molt fàcils de fer, també està molt bé fer aquestes coses perquè al final el que volem és omplir les taules i omplir-ho de moment ràpid perquè no es pot fer cap més partida sense escenografia com Déu mana. Llavors començarem amb això, que això amb una tarda, si sou 3 al club o ets tu a casa teva, si ets tu en faràs 3. Si sou 3 o 4 en fareu un munt. Vale? Llavors doncs el que dèiem, això per aquí i això aquí al terra. Clar, en faràs un munt. I llavors què passa? Que em fiques un o dos per taula, vale? I ho tindràs tot. I anireu omplint taules, que al final és una mica el que volem. I per això estic fent aquests tutorials, vale? Perquè si no heu de fer res, els deixo de fer i ja està. I vull que m'envieu com feu les coses, perquè jo estigui content i en continuï fent. Però bueno, això està calent. O això semblava, li carrem aquí. Un per aquí. Per aquí una altra. I a l'últim cardarem aquí baix. I aquí dalt. Que no es vegi gaire. I... pim. Vale, ja ho tenim. Vale, doncs un cop tenim això ja fet, el que farem és ficar cola blanca i les 3 sorres, com us veiem serà el tutorial dels turons. El que passa aquí, ficarem una mica més de pedreta al voltant d'això, perquè bueno, és una mica la gràcia de que sigui un element rocós. Tot i que aquest, no sé si pintar-lo també tot negre com el turó que vaig fer per fer aquella taula, o si l'aprofito per ensenyar-vos com faig les coses de gespa, però fa pinta que serà el primer, perquè per lo de les coses de gespa, sí, això us agrada i ho veu molta gent i em dieu, Albert, m'encanta, i feu 30.000 milions de comentaris i m'envieu fotos d'això fet i acabat, segurament faci, a part de coses xules com cases imperials i aquestes vaines, faré de, per exemple, forats Hobbit, que és una cosa que és super xula, pots fer servir per l'assemblea si jugues a Fantasy, o al Senyor dels Anells, doncs mira, i anirem fent tutorials una mica més avançats per la gent que tingui ganes de cardar canya el que és l'escenografia. D'acord? Bueno, això, cola blanca de l'Abacus, que és la millor. Abacus, patrocina'm, tot i que ets una empresa una mica, bueno, sense comentaris, però què hi farem? Almenys aquí tenim una botiga Olot, perquè per aquí dalt o vas a magatzems aquests rotllo Leroy Merlin, o si vols cola blanca així en format petit, has de comprar per Amazon i tampoc ens agrada comprar per Amazon, llavors et queda l'Abacus. Però bueno, tu, no sé. Soc soci de l'Abacus, que és més fàcil que ser soci del Barça. No tens llista d'espera. Però bueno, tu, doncs això ja ho tenim. Vale? I ara començarem amb maniar això. Primer, les pedretes, que ja us ho vaig explicar. De fet, a les pedretes, com després la base és d'MDF, se li pot tirar una gota de superglue perquè quedi més ferm i no caigui, perquè podem només cola blanca algun dia acaba caient. I com això és bastant de batalla, o és el que busquem que sigui de batalla, doncs millor que no caigui, no? Però bueno, això per trencar una miqueta. Llavors aquest d'aquí és una miqueta més de graveta, que ho fem servir més o menys pel mateix cantó. És com... Aquesta és de sac de sorra, l'altra és del riu, que com tinc aquí a prop un riu, el vaig anar a agafar. Llavors aquesta sorra fina, ara li fiquem a tot bol. Sorra és barata i ens arregla un estat la vida. Llavors us ensenyaré com faig la pintura texturitzada casolana quan estigui sec, que avui que ha sortit el sol
segurament sigui d'aquí a bastant poc. Veieu que és com hi ha caigut alguna pedra? Bueno, què farem? Es repassa amb una mica més de sorra i ja està. I ho fiquem al sol. Mira, ja va agafant forma, Bueno, per fer la pintura texturitzada farà falta pintura negra acrílica, cola blanca i sorra superfina, vale? Llavors més o menys barregem 1 i 1 de pintura amb cola. L'hagués hagut d'escalfar una miqueta, però bueno, tampoc us passeu perquè si us sobra mejunge d'aquest, llavors després no es podrà aprofitar. A no ser que tingueu més pedres i que pinteu en cadena, però prefereixo anar just. Si teniu una tassa de plàstic, millor, però com no en tinc, faig servir aquesta. Llavors, una miqueta de res. Cafè o leite. I amb una mica d'aigua ho barregem tot. Vale? Si l'aigua estigués una miqueta calenta, millor que millor, però bueno, llavors ja queda així, com un arròs negre del delta, i procedim a pintar el que és la peça. Llavors el que farà és, com la cola blanca i la pintura negra, farà que s'aguanti, bueno, que la sorra aquesta quedi enganxada i doni aquesta textura o aljamera que tenen aquestes coses, vale? I és com pintura texturitzada baratíssima que per fer certes coses va molt bé. Jo personalment sóc més de donar textura perfectament realista del que estic pintant, com ja heu vist amb els turons, amb les pedres i aquestes coses, i si és sorra, doncs sorra directament autèntica. Però bueno, com ara estem fent una mica un experiment, doncs això. Us ensenyo com ho feien abans i llavors trieu vosaltres si preferiu així per ser 100% oljameros o si voleu apostar per tècniques noves. També així feu com una capa protectora, perquè la cola blanca farà això de protecció, perquè us duri més aquest tipus d'elements al club o per jugar, que com ja us he dit no sóc gaire fan, però bueno, això al final cadascú que jugui i faci com vulgui, perquè la cola blanca també és cert que es menja una mica la textura, que en aquest cas, bueno, no passa res, però depèn de quines coses estiguis fent. Hosti, doncs sap greu, perquè has estat allà amb una pedreta marcant textura durant hores, perquè després li passes la cola blanca i pam, s'ho mengi. Però bueno, tu, això per gustos, colors. I per colors, la gamma de Workshop, Vallejo, Interactive, Green Stuff Wall, Scale i les que vulgueu. Però bueno, això gairebé ho tindrem. Un cop això estigui, farem un altre cop negre a tot. D'acord? Perquè així farem 2 capes, perquè 2 capes sempre millor que una. Perquè com a part ha d'anar de color negre, doncs ja quedarà fino. Doncs això. Veieu que em queda bastant les pedretes i tal. I bueno, bàsicament ja hem texturitzat amb pintura texturitzada casolana el pedrot aquest de martell vell. Vale, doncs ja tenim les pedres imprimades i tal. Llavors anava a dir, hi ha vegades, com veieu per exemple aquí, que queda com sorra sense pintar i no entra. Llavors el que us vaig dir, podeu ficar una mica de sabó eixugamans, bueno, com de Fairy, de rentaplats, a l'aigua, si no podeu fer servir el mèdium de l'aerògraf, que també va molt bé, perquè hi ha vegades que, hosti, a la primera no queda bé. Llavors, mira, ho repasseu, però que quedi tot homogeni, i llavors seguirem pintant les pedres martell vell. Bueno, doncs, ja tenim les pedres martell vell. Les pintarem amb el gris aquest, pinzell sec d'un gris més claret, llavors un color os, vale? Com vam pintar el turó aquell negre, però ho podeu pintar com vulgueu, perquè al final tot això són pinzells secs. En aquest cas, com vull que el negre destaqui, l'he de fer molt suau, vale? Aquest pinzell sec, perquè si no literalment la pintaré de gris i el que vull és il·luminar el negre, no pintar de gris, que semblen coses similars però és molt diferent. Molt suau, sense fer gaire força. És com, es fa més força als cantons, menys al mig, vale? I bueno, anirem fent això
Com podeu veure, és com poder portem en total, no sé, 20 minuts i haguéssim pogut fer alhora 3 d'aquestes. I tu, que amb 3 d'aquestes ja teniu un plet, un bon tros de la taula de joc. I al final és com aquestes coses no són per lluir, són per omplir, vale? Que és una mica diferent. No sé, és com... No fa falta menjar cada dia pernil ibèric, que si pots menjar cada dia pernil ibèric, sí, però el pa... Això és com el pa de l'entrepà. Pots menjar embotit sol, que està bo, però alhora, si el menges amb pa, doncs mira, t'omples més. I és més barat, i al final és menys esforç. Vale, doncs ja tindríem això. Veieu que ha sigut un moment. Això et serveix per taules del caos, per taules de regnes nans, per taules de deserts del caos, coses d'aquestes, serveix per gairebé tot això. I ara traurem una mica el color gris, no fa falta anar a rentar el pinzell. I agafarem el color gris, i res, una punteta de color per acabar de donar la llum. I gairebé que amb això ja ho tindríem, Si voleu col·locar després algun tuf o alguna cosa, doncs molt bé, però gairebé que n'hi faria falta. Perquè com us vaig dir, aquella gespa que vaig posar, pensava que era la gespa oficial, però em van tancar els del workshop. Que aquella esteno simplement la tenien com a placeholder, el van posar ja el turf aquell i llavors el van aspirar i ho mantenen tot negre perquè també els serveix per 40.000. Que és com, bueno, això també per Warhammer 40.000 ho feien servir molt. Llavors, bueno, jo crec que gairebé ja tindríem aquestes pedres martell vell. No sé si es veu gaire bé, tampoc hi ha gaire llum aquí, però és que a fora fa un aire de Déu. I res, ja si voleu per rematar, ara que jo improviso molt, hi ficarem el pinzell sec d'aquest os, vale? Res, una punteta gairebé que barrejat amb el que ens queda el pinzell de l'altre gris. Res, molt poquet, molt poquet, molt poquet. Els puestos més destacats. Aquí dalt, saps, com per acabar com de trencada. I de fet aquesta d'aquí no li posarem ni Streaking Grime, perquè vull que sigui com la taula més martell vell de totes. I perquè si no he de posar Streaking Grime a tota la puta taula i m'arruïnaré. Vale? Si us plau, AK Interactive, patrocini'm, que gasto a l'any 8 o 10 pots de Streaking Grime, no va en broma. I ho faig servir fins i tot per fer l'escudella de cap d'any. I de Nadal, i qualsevol cosa. Doncs bueno, tu, ja ho tenim. Les pedredes aquestes. Doncs faré foto pro a pàgina amb la taula i ja està. Llavors, si voleu, aquí podeu col·locar algun tuf, col·locar herba, això ja al vostre gust. Però amb això d'aquí ja tenim les pedres fetes. Doncs bueno, podeu veure les pedres com han quedat, de putíssima mare, vale? Ja tenim el turó, en feu un parell o 3, aquestes pedres en feu 3 o 4 de diferent tamany i tal, perquè al final el que determina és la base. I tu, amb aquestes pedres, ja podeu, per exemple, Mordor, veieu? Que és com... No sé si ara fent zoom m'ho carregaré, però veieu? Uepa! I està bastant xulo. Sabeu què vull dir? Que al final, 4 coses d'aquestes, els vostres arquers orcs poden agafar posicions. I res. Doncs tu, pedres martell vell.